té algun sentit? Què parlava el Josep? En arameu? I té algun sentit que... Bueno, té un sentit de que, una altra casualitat, com deia la senyora, de que aquest senyor havia vingut allà, era amic nostre, era jueu, no? I van dir, vols fer un paper? I diu, sí. No està... De fet, el paper de Sant Josep havia de fer un altre, un que treballava de càmera, però no estava tampoc jo gaire convençut, va venir aquest allà i diu, vols fer-ho tu? No? I que tenia una pinta així bastant que estava bé, i el fet de parlar en arameu no em va donar la idea de que, que l'atmosfera, no? Perquè vulguis o no, aquests planos foscos, aquella casa destruïda, i el fet de sentir aquesta llengua en allà, no? Li donava una dimensió bíblica a la cosa, no? O incrementa l'atmosfera, una cosa tan simple com aquesta, no? Vull dir, millor, saps? Necessitaries decorats o extras, no sé què, per crear aquesta sensació, i aquí, simplement, no? Amb algú allà un moment determinat, quan no s'ha sentit en tota l'estona, no? Sinó que s'ha parlat sempre català en tota la pel·lícula, doncs de cop i volta allà veiem imatges fosques o no sé què, i està dient paraules així amb l'idioma, no? I li donava automàticament com una atmosfera bíblica, incrementava, li donava, no sé, m'agradava. No té cap més explicació que m'agradava. I que ell ho podia fer-ho perquè era allà i ho parlava. Després va dir que havia fet algun error perquè parlava amb una, diguéssim, em sembla que era un idioma més antic, no? I ara hi va barrejar algun concepte modern, alguna forma gramatical moderna, i de fet vaig anar a Israel, a Tel Aviv i a Haifa i Jerusalem, a presentar la pel·lícula, i el primer que van dir allà els espectadors, diu, allà no sé què, dius no sé què, que hi ha un error que no sé què. No, bueno, perquè es va equivocar amb una forma gramatical, allò que una era antiga, tot era antic, era bo, i menys amb una cosa que va dir una paraula no sé què, que era moderna. I allò la gent que ho sabia els hi xocava. Però sembla que... Però nosaltres no. O sigui, l'idea era que el 99,9% de la població mundial no li xoqués ni li fes res, simplement que al contrari, donés l'atmosfera bíblica i punt. Que sembla que li donés una cosa d'universalitat, no? També, per què no? Sempre m'ha agradat això de barrejar llengües, no? Amb l'idea aquesta de que... perquè sempre hi ha aquesta obsessió que aquest costat una mica així romàntic, no? De que els actors no professionals han de parlar la seva llengua, no sé què, com si fos una cosa així de purisme, no? Doncs ara això, m'agrada barrejar llengües, ja a la pròxima pel·lícula la gent parla llengües ja anglès, francès, totes les llengües, sense ni ton ni son, vull dir, gent que parla la llengua que no és la seva, saps? Allò malament, és igual, saps? Una mica perquè estava una mica cansat d'aquesta cosa d'anar pels puestos i que la gent digués com els actors no professionals que són tan autèntics i que parlen aquesta llengua i no sé què. Doncs ara no, ara parlen francès, no? I ara a la pròxima pel·lícula es parlen totes les llengües i gent parla llengües que no és la seva. Només per matar una mica, per donar-li un aire més artificial, no? Per tornar a l'Estrop, no? Ja que fa 80 anys, ara el dia 8, no, 80, i avui quin dia és? No sé. Sí. Doncs per això, Oton, no? La pel·lícula d'Estrop, que és això, gent que recita tot i amb llengües que no són la seva, no? Recitant Cornell amb llengua i gent que no parla francès. Però, una mica això.